un altre element a tenir present són els animals. Els animals són molt presents, sobretot els animals de sella, aquells que se poden muntar, els animals de bast, aquells que servien en bastar això per traginar. Aquests animals són ben presents a la festa de Sant Antoni. Però també hi són presents els animals domèstics i a molts de llocs els animals de possessió, per ramats, les guardes, també surten a fer les beneïdes, a fer el que a tot el domini de parla catalana se coneix com a beneïdes o com a trastoms. Un lloc on els animals volten tres vegades. Ah, no, dues ara ja la més. Ah, no sé, o una. Perquè, clar, el problema és que les coses se canvien en funció de les necessitats que hi ha en cada moment. Si, per lo que sigui, la gent se cansa, no en faran tres, només en faran dues, o només en faran una. Però són tres. Només la veïna hi anirà una vegada, serà per tot, una volta. Tradicionalment, tres voltes en sentit contrari a l'arbor de rellotge. En sentit contrari a l'arbor de rellotge, com a reminiscència probablement d'aquests animals voltaven al voltant d'una foguera per protegir-los. Eren element de protecció. I llavors el xaman de la tribu, aquest que dominava l'aspecte màgic de la tribu, beneïa d'alguna manera aquests animals perquè pensava que un animal un temps era molt important. Si la mula o el cavall se moria, això era un desastre per un pagès. Per tant, no és raro que volgués una invocació externa, una invocació miraculosa, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquest sant protegís aquests animals. Per cert, aquestes voltes ja els feien els romans. Ja els feien els romans en els temples de Déu. Voltaven i pregaven mentre voltaven. I les processons nostres, que són més que voltes. A vegades dins l'Inglésia i a vegades fora de l'Inglésia, però volta. I els musulmans, que fan quan van anar a adorar la Kaaba allà? Volten. Ai, no estan tan forts com els altres. Tots venim d'un tronc comú. Tot això... Clar, Sant Antoni té aquesta virtut de protector de tots aquests animals i, per tant, està molt present també a la cultura popular. A mi, si voleu. Sant Antoni és un bon sant. Sant Antoni és un bon sant, i té un poder li dona, ai, ai, li dona, perquè mor quan s'anima. D'àncies de pel cap de poma, d'àncies de pel cap de poma, ai, ai, de poma. Més recentment s'han anat incorporant en aquestes beneïdes, en aquestes desfilades, carrosses. Carrosses que primitivament feien referència a la vida del sant, a la vida de Sant Antoni, però que amb el temps han anat canviant i ara fan referència a el que siguem vol. I quasi ja preparen el que seran les carrosses dels carnestoltes, dels darrers dies, que pràcticament ho tenim un mes vista, com aquí. Per tant, ha canviat un poc això i la gent aprofita a vegades aquestes carrosses per fer crítica de la situació política, de la situació social que se viu a un moment determinat. Un altre element que hem de tenir present a dins d'aquesta festa és la gastronomia, la manxua. L'animal per antonomàcia del poble mallorquí és el porc. Si no hi hagués porc, no sé si existiria el poble, perquè des de molt antic el porc, la matança, era essencial per la gent. Si no hi havia menjar, si no hi havia sobrassades, si no hi havia llonganisses, si no hi havia botifarrons, malament ho passava la gent. Per tant, era un element essencial. Però avui en dia tampoc no se pot concebre una festa de Sant Antoni sense la sua, sense el botifarró, sense la sobrassada, sense la llonganissa. Però també
En molts llocs, altres delícies culinàries, sense imada, bunyols, espinagàgada, la coca de Sant Antoni, i sempre totes elles acompanyades d'una botella de suc, per fer-ho tot més menjigó. Sant Antoni no sap, Tenir un sant ell, un sant ell, i el meu vell que hi ha servita, allà hi servita, i mos dona pasta frita, i coques com un germell, i coques com un germell, ai, un germell. Sant Antoni ha vengut, ha vengut, amb un as amb quatre cames, amb quatre cames, amb un còmol en saïmades, i una botella de suc, i una botella de suc, ai, ai, de suc. També hem de tenir presents cants, el que se canta. Tantes les completes, com el dia de la rebel·la, com l'ofici, com el dia de la festa de Sant Antoni, hi ha moments litúrgics, moments de l'Iglesi, dedicats al sant, que incorporen cants. A vegades aquest ritual se fa dins l'Iglesi i a vegades, sobretot actualment, ja se fa fora de l'Iglesi, perquè la nova visió de l'Iglesi és més partidari que la part popular quedi fora de l'àmbit religiós. Per exemple, a dins aquest apartat dels càntics podríem parlar del cant de l'argument, Artà, que llavors és també l'hora. Però ara podríem centrar-nos més en el que tot vam saber, en la cançó probablement més popular de Sant Antoni. Aquella que diu, sou un sant molt poderós. Així m'han besat sense. Així com vulgueu. Sou un sant molt poderós, poderós, que en el món mos assistiu, mos assistiu, i en el cel intercediu, per nosaltres ben afectós, per nosaltres ben afectós, ben afectós. I ses glosades. Al vespre de la festivitat de Sant Antoni, envoltant un fogueró, la gent canta, la gent glosa. A molt d'indret s'incorpora la ximbomba com un instrument popular que acompanya totes aquestes cançons, que també, curiosament, serà protagonista durant els darrers dies. Aquesta ximbomba que empleàvem a Sant Antoni també l'incorporarem a la festa de Carnestoltes. Com ho deia abans, començant alabant el sant i llavors anirem tocant diversos temes a mesura que la cosa s'anirà engrescant. Anem i si voleu, Sant Antoni Gloriós! Sant Antoni Gloriós, Gloriós, de Viana anomenat, anomenat, si hi ha el nostre advocat, de tot perigord del mos, de no.
trasllat de Formentor, Formentor, si faig carabasses blanques, ai, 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 blanques, si tu me mostres ses àmplies, jo et mostraré Gorriol, jo et mostraré Gorriol, ai, Gorriol, que són aquestes muntanyes, les muntanyes que durs de ballets i a por. Ai, ai, i a por, oh Jesús, que ets de color, que no veus que són ses mames, que no veus que són ses mames, ai, ses mames. En el cel hi ha sa lluna, hi ha sa lluna, de nostre poble, que com veus consisteix en improvisar versos damunt una base melòdica determinada. En ocasions la gent conta experiències viscudes, coses que voldria fer i no ha fet, en aquest cas, per exemple, temàtica denominada verda, però també moltes vegades la gent fa referència explícita a temes puntuals relacionats amb la societat, relacionats amb la política. Com aquest que diu, a França parlo en francès. Parlo en francès, en francès, i en castellà, en castellà, en castellà, en portuñà, en portuñà, i en que nostre és català, i en que nostre és català. Els castellans van bausar la llengua de l'imperi. Ai, de l'imperi, i s'aprèn la tasca en sèrio. De l'imines català, de l'imines català, ai, català. Cada cosa té el seu nom, té el seu nom, així com el d'Imaquí. El d'Imaquí, la llengua l'entén tothom, si tothom la fa servir, si tothom la fa servir, ai, ai, servir. Però no van parlar de descans, però no van parlar de parlar. I per altra també hauríem de parlar de la música, perquè la música es present durant tota la festa. En el carrer, en els balls, en els poberons, en les desfilades, en les beneïdes, en les completes, i probablement poden destriar dos tipus de música. Una, que és la que està relacionada amb la tonada de Sant Antoni, aquesta melodia instrumental que interpreta la banda, o que interpreten sonadors, o que interpreta una colla de ceremiers, i que a vegades fins i tot la gent canta sense conèixer o sense saber perquè no en té lletra. Canten la melodia, que és papatxin, papatxin.